Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui, divendres 6 de gener del 2012, segons el calendari oficial occidental. Estic al costat del camp municipal de futbol d'Anijarque de Ciutat Cooperativa. Avui fa un dia encara que amb núvols. Estem a uns 11-12 graus, o sigui que està molt bé el dia. Per sortir, encara que suposo que ara mateix, si teniu nens, estareu amb ells, no? Amb això dels regals i aquestes coses, ja m'he escapat un moment per fer això, ara tornaré a jugar amb ells. Bé, doncs això. Ens apropem una miqueta. Xuc, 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 xuc. Doncs vinga, que passeu un molt bon dia. I demà, un altre cop des d'un altre lloc de Sant Boi. Que es vagi bé.